El Reus Deportiu ha dominat en els minuts inicials del quart clàssic de la semifinal de l'Hockey Lliga, però qui s'ha avançat és el Barça, amb un xut de Pau Bargalló des de la distància. Poc després, Sergi Aragonès ha enviat una bola al pal i en la continuació de la jugada, Ignacio Labart ha fet el 0-2. Lluny de rendir-se, els ganxets han continuat buscant el premi i l'han trobat en aquesta canonada de David Gelmà. El domini a la represa per part local s'ha multiplicat, però al Reus li ha faltat l'encert necessari per trobar l'empat, per culpa d'un inspirat Carles Grau que ha evitat les oportunitats ganxetes. I quan el Barça treia aigua, Bargalló ha glaçat el Palau d'Esports amb el tercer. Martí Casas ha enviat un altre vol al ferro i ja amb el Reus sense porter i a la desesperada, Bargalló ha fet el quart dels visitants. Hi ha hagut un moment a la segona part que el pavelló se sentia des de vall que vibrava i que era el nostre moment. No hem tingut l'encert de poder fer l'empat i amb una contra ells ens fan el 3-1. I és dur, no? És dur quan remes tant i t'acostes tant i acaba així, no? Amb la derrota, el Reus ha quedat eliminat del play-off de l'Hockey Lliga, un fet que ha provocat que aquest hagi estat el darrer duel de Sergi Aragonès i David Gelmà amb la samarreta roig-negra. El club ha homenatjat amb dos jugadors i també el preparador físic Oriol Ferrer, que també acaba la seva vinculació amb el club reusenc. Tots tres s'han emportat una merescuda ovació de l'afició del Reus, que un cop més ha demostrat que és la millor del món.